Hi ha dos punts de vista antagònics, dues maneres d'entendre la vida i el futbol. El que veu la realitat com una successió de fets que s'han d'analitzar des d'un punt de vista ètic i moral, reconeixent el valor de l'esforç i el sacrifici, i l'altre punt de vista on, tot i veure-ho, tot això que he dit abans, mai es reconeix per un simple fet de rivalitat esportiva o enveja. Que Pep Guardiola va camí de ser el millor entrenador de la història del futbol és una realitat. Els entesos en aquest esport el reconeixen com la persona més influent dels darrers 20 anys. Avui parlarem del nen de Santpedor. Benvingudes i benvinguts al Corner, un dels pocs podcasts sobre el Barça en català, si no l'únic. Comencem! Pep Guardiola ja suma 34 títols en 14 anys. Primer amb el Barça, on va guanyar 14 títols en 4 temporades. 2 Champions, 3 Lligues i 2 Copes del Rei, entre d'altres, un sextet i un triplet. El Bayern de Munic, on va guanyar 7 títols en 3 anys, amb 3 Bundesligas, 2 Copes i un Mundial de Clubs, entre d'altres. I ara el Manchester City, on ha guanyat 14 títols des de 2016. Una Champions, 5 Premiers, 4 Copes de la Lliga, 2 FA Cup i fent el triplet aquesta temporada. Tant a Alemanya com a Anglaterra, la seva influència ha arribat a canviar la manera de com s'entén el futbol. Tècnics com Hansi Flick, Julian Nagelsmann, Thomas Tuchel, Mikel Arteta i molts d'altres són seguidors d'un estil, d'una manera d'entendre el futbol de la que Pep Guardiola és el màxim exponent. De fet, tornant un moment al seu Barça, el de Víctor Valdés, Alves, Pujol, Piqué, Vidal, Busquets, Xavi, Iniesta, Messi, Henry, Eto'o, Villa. Se'l va comparar en el seu domini i joc a la Brasil dels 70, la taronja mecànica del 74 o el Milan de Saki de finals dels 80. Lamentablement, sempre hi ha gent que amb poca cosa rep elogis i d'altres que han de suar de valent per rebre una mica d'atenció. Afortunadament, això només passa passada la frontera amb l'Aragó o València. Aquí a Catalunya i a la resta del món, Pep Guardiola té el reconeixement total. El que deia abans, enveja, rivalitat mal portada, impotència. Encara els hi couen el 2-6 o 5-0 a Mourinho, les eliminacions a Europa, o que no amagui i porti la seva catalanitat i pensament polític allà on va. Les coses s'han de superar i mirar endavant. Algú parla a Europa del Madrid dels Galàctics? Crec que no. Us imagineu la tornada com a entrenador de Pep Guardiola al Barça? Jo sí. Cada vegada que veig una notícia, una jugada del City a la televisió, una roda de premsa, no ho puc evitar. Devem ser molt dolents perquè el millor entrenador del món, que és de casa, que estima el club, que és de Santpedor, un poblet de 7.000 habitants a uns 10 quilòmetres de Manresa, al cor de Catalunya, no vulgui tornar a entrenar al club de la seva vida. De fet, és molt lamentable. Que Pep no vulgui tornar s'entén per la pressió mediàtica que hi ha a Can Barça. L'ha hagut sempre, però crec que aquests últims anys s'ha multiplicat. Vivim en un món sobreinformat i no sempre veraçment, i cada minut hi ha noves notícies sobre qualsevol tema. I el Barça, com a club, no se n'escapa. És un focus interminable d'escàndols, comunicats, reunions, fitxatges, rumors, que per cert, parlant de rumors, ja vaig parlar del tema en un episodi anterior. De fet, és el famós entorn, aquest ens que critica o elogia segons els seus interessos. Nunyistes, cruifistes, laportistes, sandorrosellistes i fins i tot bartorrosellistes, en lloc d'accedir al Barça i anar tots a una. En fi, maleït entorn que té la culpa de que Guardiola no vulgui tornar. I de fet recordo, abans del comiat de Guardiola, parlar amb un directiu per Twitter del Barça on li preguntava si li farien un homenatge. I la seva resposta va ser un escuet: home, és el Pep. Esclar, que de cara a la galeria li havien de fer un homenatge. Però de portes endins, no tinc proves, però tampoc tinc cap dubte que aquella famosa demanda que el club, a mans de la directiva de Rossell, va posar contra Joan Laporta i altres directius, va influir a la decisió de marxar. També en no poder fer la neteja necessària que calia al vestidor, on hem vist que després de l'adeu de Xavi i Iniesta, el Barça va anar perdent competitivitat fins a arribar al moment actual. Com a punt final, i veient en perspectiva el que ha fet Pep Guardiola al City, crec que es podria extrapolar al món de l'empresa o a la vida. Tot costa i tot porta el seu temps.
La fruita no madura en un dia i no es pot crear un grup exitós a la primera, ni a la segona, ni a la tercera. No existeixen les fórmules màgiques, com per exemple invertir molts calés. Si tens calés, òbviament podràs arribar a fitxar millors jugadors, però això no et farà ser millor equip, sinó que li preguntin als seguidors del PSG. El que ens va passar a nosaltres va ser un coitus interruptus en tota regla. Després d'una època daurada, a punt d'encetar un nou canvi i seguir madurant com a equip, el somni es va acabar. Em vejo la feina que ha fet Guardiola en aquests 7 anys, fent a poc un equip, movent, fitxant, alineant amb el club, la directiva i sense cap soroll mediàtic o entorn a qui donar explicacions per cada decisió. Com he dit, és lamentable que haguem de celebrar triomfs d'un club que no és el nostre. Espero que alguna vegada ens donem compte del que tenim i no ho deixem perdre. Doncs això és tot. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, seny, piticollons i visca el Barça!